Amb 1.400 habitants, Lloret de Vistalegre no és un poble acostumat als grans ensurts, però des d'ahir a l'Ajuntament es viu una situació insòlita. L'equip de govern només està format pel batlle Jaume Coll. Han dimitit els 4 regidors i socis de govern. Tots els regidors de l'equip de govern de Lloret de Vistalegre, dos d'UEMA i dos independents lloritans, han dimitit alhora i han deixat el batlle Jaume Coll en estat de xoc. Fa un any que Coll, dels independents, va prendre el relleu a la batllia de Lloret del fins ara soci de govern Joan Jaume, d'Unió Mallorquina. La situació actual és insòlita. Coll ha de fer front a un govern tot sol. L'exregidor d'Urbanisme alega que el batlle no ha complert els acords. El que estava passant no era normal. Jo feia unes passes i darrere les m'esborraven. Això passa quan l'Ajuntament redacta les normes subsidiàries amb un debat obert al poble. Entre partidaris del creixement urbanístic i els qui defensen que el poble no ha de créixer desmesuradament. El batlle no nega que la tramitació de les normes estigui en el rerefons de les dimissions. Algo té que veure, penjar. Però, vamos, tampoc és 100% de desencadenant, crec jo, no ho sé, perquè les normes subsidiàries s'han anat avançant cada vegada que s'han tingut reunions. L'exregidor d'Urbanisme diu que va acceptar la regidoria que no volia ningú i que ha fet molta feina per redactar les normes i intentar no perjudicar cap veïnat. També es defensa de l'acusació de beneficiar-se amb el càrrec. Amb 1.400 veïnats, Lloret només té 9 regidors. La llista més votada a les darreres eleccions varen ser els populars amb 4 regidors. La coalició de lloritans independents i Unió Mallorquina ostentava la majoria per un regidor. Amb les dimissions, la majoria a l'Ajuntament la té el Partit Popular.